Les obres que hem dut a terme durant aquests 11 mesos són probablement una de les intervencions en patrimoni més importants que s'han fet a Catalunya aquest any. Unes obres per valor de 1.250.000 euros, coberts en la seva totalitat per la Fundació Catalunya La Pedrera en el pressupost de 2014 i que han consistit en la neteja de tota la façana, en l'arranjament de més de 200 fissures que s'han trobat en la façana per culpa dels aspectes meteorològics i del pas del temps, i en la reparació dels forjats de tots els balcons i les persianes dels mateixos. Avui la Pedrera torna a ensenyar la seva façana tal com Gaudí la va idear fa més de 100 anys. A mi el que em correspon és agrair a la Fundació la seva aportació a la cultura del nostre país, a la cultura patrimonial del nostre país. Certament aquest és un edifici emblemàtic, reconegut a nivell internacional com una de les joies del patrimoni internacional, reconegut com un dels elements configuradors del nostre patrimoni com a país i alhora un element, una icona de la ciutat de Barcelona, de la cultura del nostre país. Per això ja no depèn de cap caixa ni de cap banc. Això és una fundació que té la seva vida pròpia i que fa una cosa importantíssima, ara m'ho comentava. El 80% del que recapta serveix per a obra social. I aquesta és una altra demostració. Turisme, venir a visitar la Pedrera, pot ser compatible amb poder donar una resposta social potent.